el meu poble decidirà si vol que la nació catalana esdevingui un estat de dret, independent, democràtic i social, integrat en la Unió Europea. Estic segur que serà que sí. Així ho crec i així ho espero. Amics d'Arenys de Munt! Amics d'Arenys de Munt! Vosaltres heu estat els primers. El poble de Sant Jaume és el segon. Gràcies per obrir-nos el pas. Com veieu, hem seguit el vostre exemple. Per molts anys. Els que faran la consulta demà, també els hi desitjo bona consulta i bona festa. Finalment, i des d'aquesta tribuna, ara i aquí, voldria fer una crida als companys que poden fer molt pel dret a decidir, per dignitat del nostre poble, per un estat català que ja se'ns acosta, polítics de tot Catalunya, comarques i ajuntaments d'aquest país. Si us plau, unim-nos! Per acabar, moltes gràcies per la vostra assistència. I com sempre, no puc deixar de tenir un record per en Lluís Maria Xerinats, del qual vam plorar molt la seva mort i que avui segur que seria entre nosaltres. Recordant-lo, crideu, sobretot ben fort amb mi, visca Catalunya lliure! Moltes gràcies.